Nuvolositat variable i lluminositat resplendorosa que ens envia en Manel Serra des de la capital de la Garrotxa, imatge que pot resumir la jornada d'avui dijous. Molt bon dia, situació meteorològica marcada pel diferent pas de fronts. Ahir ens en va creuar un, sense pena ni glòria. Demà ens n'arriba un altre que obrirà les portes a la caixa de trons perquè aquest cap de setmana sigui més inestable, insegur, canviant i fins i tot tempestuós o fins i tot amb neu. Ara tot seguit ho anirem desxifrant. Avui, aquest matí, grans clarianes, aquesta tarda cel pot quedar variable o tapat. Per tant, síntesi de la fotografia d'aquest ambient mig ennuvolat, d'aquests intervals de núvols que van i venen, estones deixen més clarianes, estones a la tarda deixen el cel més tapat. Anem a conèixer el pronòstic meteorològic de cara a les pròximes hores. Demà divendres serà una jornada de transició cap un dissabte i un diumenge amb més inestabilitat, especialment durant la tarda. S'acosta una altra massa de núvols, un altre front a últimes hores del dia. El matí serà tranquil, començarà a fer vent, començarà a entrar el vent, especialment a la vall d'Hostoles. El matí serà ventós en aquest sector, impedirà que pugui glaçar allà, per tant pujaran les temperatures nocturnes cap al sud de la comarca i pel que fa a l'estat del cel, tindrem alguns núvols prims que aniran a més amb el pas del matí, però un matí força radiant i força assolellat en conjunt. Hi pot haver també algun banc de boira, nuvolositat vessant per la serra transversal, a l'espera que a la tarda el cel quedi entre variable i més ennuvolat. S'acosta la massa de núvols, s'acosta el front, ventarà més, el vent s'extendrà i tindrà més extensió geogràfica. A la tarda no només farà vent a les planes d'Hostoles i a Sant Feliu de Pallerols, sinó que s'extendrà fins a la Vall d'en Bas, fins a les Preses, fins a Riu d'Aura, pot bufar vent també al Montsacopa, a Olot al Pla de Dalt, a la Vall de Bianya. En aquest sector centre, oest i sud de la comarca, a la tarda vespre el vent s'enfortirà, ratxes de 50-60 km per hora i tot plegat amb més nuvolositat. Tarda en què s'anirà enterbolint, quedarà el cel blanquinós, estones tapat, però sense possibilitat de precipitacions. Aquí tenen algunes de les ratxes previstes de vent aquest divendres. Allà on farà més vent amb aquestes situacions de ponent serà Sant Feliu de Pallerols, 65 km per hora previstos, però el Far i la Salut, zones més elevades exposades a aquest vent de ponent, les ratxes podran assolir els 70 a 80 km per hora, però estem parlant de zones deshabitades. En aquests municipis això, 65 a Pallerols, 55 a les planes d'Hostoles, ja m'ha explicat que les planes d'Hostoles d'aquest vent de ponent queden una mica més arrecerades i bufa més a Pallerols que no pas a Hostoles, 55 també a les Preses i a la tarda vespre, el que dèiem, es reforça a la Vall d'en Bas i a Bianya, cap a últimes hores podrien assolir també els 55 km per hora. Aquest vent de ponent farà pujar les temperatures, ho faran les mínimes i ho faran les màximes. Les mínimes pujaran especialment cap on comenci a bufar primer vent. Ja m'ha explicat, a les planes d'Hostoles desapareixen les glaçades, desapareix el risc que les temperatures puguin baixar per sota dels 0 graus. Lluny d'això, 6 graus positius de mínima, no és gaire fred. Un grau sota 0 a la Vall de Bianya perquè aquesta nit quedarà serena o força serena i no hi bufarà vent, per tant podrà glaçar en alguns sectors i temperatures màximes que a causa d'aquest vent de ponent es suavitzaran. Per tant, abans d'aquest canvi de temps i d'aquesta baixada tèrmica del cap de setmana, demà notarem bonança, més bonança que no pas avui dijous al migdia. Valors de 15 a 18 graus. 18 graus, 17 a les planes d'Hostoles, a Besalú. Aquest vent de ponent ajuda a rescalfar l'ambient en aquest sector. A la resta de comarques de Girona esperem un divendres també de transició, tranquil al matí, amb grans clarianes, però amb increment progressiu de la nebulositat amb el pas de les hores. A la tarda esperem que el cel quedi més carregat i especialment per les comarques occidentals. Quedarà més tapat a la tarda vespre per la Cerdanya, pel Ripollès, fins i tot a últimes hores podria començar a floquejar, a caure algun floc o algun ruixat de neu a la Cerdanya, però no seria fins a últimes hores de la jornada. Vents de ponent que es deixaran sentir cotes mitges i altes de la Cerdanya, del Ripollès, farà força vent a Sant Hilari Sacalm, al Montseny, a les Guilleries, al Coll Sacabra, al Lluçanès. També serà una zona força ventada aquest divendres, no tant a la plana de Vic, nuvolositat variable, grans clarianes bona part del dia a la Costa Brava, al prelitoral gironí, al Pla de l'Estany, al Gironès, temperatures abonançades, valors que podran assolir o superar els 20 a 22 graus en aquesta zona prelitoral de les comarques de Girona a causa dels vents de ponent. Per tant, notarem una primavera transitòria, una primavera efímera abans del canvi de temps del cap de setmana, que d'aquesta manera els hi hem simbolitzat en el mapa de símbols. Baixen les temperatures dissabte i diumenge i parlarem de més variabilitat combinada amb inestabilitat durant les tardes. Atenció, veurem o es pot veure nevar tant dissabte a la tarda vespre com diumenge a la tarda vespre a pràcticament qualsevol cota de la comarca. Cota teòrica 500-600 metres, però en moments de nuclis convectius, de xàfec fort, la cota de neu es pot desplomar fins als 200 a 300 metres d'alçada. Per tant, no és descartable veure nevar
o veure caure un ruixat de neu fort, contundent, però no molta estona, a la capital de la Garrotxa, Olot, tant dissabte a la tarda, però sobretot diumenge a la tarda, xàfecs tempestuosos acompanyats de calamarsa, de calabruix, de neu granulada. Tornaran les muntanyes garrotxines ben emblanquinades, una bona nevada a la serra transversal a l'Alta Garrotxa. Es podran acumular entre 10 i 15 centímetres en el conjunt, en el còmput de tot el cap de setmana. Notarem més fred, temperatures baixes, i dilluns encara estem pendents d'una altra massa de núvols atlàntica que es trobaria amb l'aire fred i que deixaria precipitacions amb una cota de neu d'uns 500 metres d'alçada. Dilluns, això serà dilluns, però el cap de setmana tindrem un parell de plats forts d'inestabilitat. Els matins seran tranquils i fins i tot força assolellats. No se'n refiïn, les tardes seran amb rebombori meteorològic. Abans d'això, ens acomiadem i ho fem com sempre gràcies a tots vosaltres, als nostres ulls, aquestes fotografies que denoten aquesta variabilitat, aquest temps variable, mig ennuvolat. Una altra imatge de Manel Serra des d'Olot. Quedarà així aquest cap de setmana. Observin quina fantàstica fotografia ens capta en Manuel Baena des del Vidranès i la Vall d'en Bas. Ens va dir que el cap de setmana passat van caure entre 20 i 25 centímetres de neu, un pamet de neu. Déu-n'hi-do quina nevada en aquesta zona sud-occidental elevada de la Vall d'en Bas i de la Serra Transversal. Podríem tornar a veure paisatges així aquest cap de setmana. Fotografia de Manuel Baena, com dèiem, d'última hora. Més imatges, una altra fotografia que ens capta en Ramon Calvet des de les preses, mirant cap al Coma Negre i al Pic de les Bruixes del cap de setmana passat. L'hem rescatat una altra vegada del tinter. Recordin que tenim un àlbum al Facebook on poden veure totes aquestes imatges. El cap de setmana repetirem situació a les tardes, nuvolositat creixent, nuvolositat amenaçadora que podrà descarregar xàfecs. Setmana tranquil·la, plàcida, una mica ventosa, amb cels acolorits. Fotografia que ens ensenya l'Imma Vilavella des de Tossa de Mar. Penúltima fotografia, després de la tramuntanada, ambient més plàcid. Ja no parlem de tràngol marítim ni ventós. Fotografia que ens envia la Neus Bonamusa des de l'Escala. Sens dubte, estem tenint una de les millors setmanes de la temporada hivernal a les estacions gironines. Malgrat hàgim entrat a la primavera meteorològica, malgrat estiguem ja entrats al mes de març, ara és quan més neu hi ha a les nostres estacions del Pirineu Oriental. Imatge cedida per l'estació d'esquí de Masella, com veuen, la plana cerdana de dies enrere totalment nevada, a l'espera que els pròxims dies i aquest cap de setmana es puguin anar acumulant alguns gruixos de neu més en aquest sector. Nosaltres ens acomiadem aquí. Tornem demà, que vagi molt bé.